geminada, la X i la Q també. Són difícils de posar, però... Fa mal quan batega. L'escràvel és amb lletres que... Està trist, ja ho En aquest cas és veuràs. la paraula. Si somrius, travessant... Mar Iglesias. Com? Sol vindrà a brillar per tot, per tot. La llum podria amagar-nos la tristor, La malgrat Eva ens està ajudant aquí a Lleida. d'aigua amb sal, més que mai has de riure, més que mai no et serveix plorar.